I el futur Conservatori de Menorca, que el govern projecta construir a l'edifici de la Sala Augusta de Maó, inclourà un auditori a la planta soterrani de 300 localitats. És la principal novetat del projecte bàsic que avui s'ha donat a conèixer a la comunitat educativa de l'illa i que es podria començar a executar a finals de 2018. L'estudi de viabilitat del govern ho confirma. La Sala Augusta de Maó és tècnicament adequada per a les necessitats del Conservatori de Menorca, incloent una sala d'audicions amb un espai de 100 metres quadrats i 160 localitats. La proposta de reforma i ampliació que avui s'ha presentat a la comunitat educativa de Menorca introdueix, però, una de les reivindicacions de pares i professors i fa encabir un auditori de 400 localitats i un escenari amb espai suficient per una orquestra. La idea és que s'ubiqui a la planta de soterrani al pati existent, fet que obligarà a sacrificar els 26 aparcaments prevists al subsol del solar. Que es faci aquí vol dir que es fa un nivell soterrani, té un cost més elevat que el que seria a nivell de normal, i per tant podria ser viable també a altres zones amb altres parcel·les que tinguin, en qual suposem que aquests costos no serien tan representatius. La proposta preveu l'execució en dues fases, una primera d'estructura general de tota l'edificació i una segona d'acabaments interiors, instal·lacions i equipament de l'auditori. El govern creu que el 2020 la primera fase podria ser ja una realitat. Té una segona fase que és on a nosaltres ens crearà el dubte. El Conservatori de Mallorca també estava pensat per a dues fases, es va inaugurar el 2001 i a data d'avui no té la segona fase feta. L'Ajuntament de Maó creu que l'aparcament no serà un problema. Hem fet un poc el recompte de totes les places que hi ha, tant en els aparcaments del CIMAX com els d'Esfreginal. En total m'ho surten unes 480 places d'aparcament que gestionarien o bé directament o també podríem arribar a acords. Govern, Consell de Menorca i Ajuntament de Maó treballen ja en un conveni de col·laboració per al finançament del projecte.